educació a través d'eines de gestió que permeten doncs, una millor relació professor-alumne, entre d'altres. Bona tarda, Andrés. Bona tarda. En primer lloc, agraït de tornar a ser-hi amb vosaltres avui. I sí, efectivament, jo una mica des de fa 8 anys estic una mica capficat dintre de lo que és la comunicació, no professor-alumne, sinó qualsevol part que pugui intervindre dintre d'un institut, d'un col·legi o de qualsevol entitat educativa, en definitiva. Llavors, aquest nivell, des de fa 8 anys, evidentment hem evolucionat a una velocitat bastant gran i, bueno, en aquest cas, coneixo perfectament les plataformes que hi ha actualment al mercat. Ens vas venir a presentar ara fa uns programes iEduca, un software realment útil, no? Ens va semblar molt interessant. Fes-nos-en 5 cèntims així per sobre. Sí, bueno, bàsicament la idea genèrica, tampoc vull que extendre'm massa en el que són les funcionalitats de la pròpia plataforma, però la idea clara és que la comunicació entre les diferents entitats, pares, alumnes, AMPAs, professors, directius, administratius, hi hagi una comunicació que sigui fluida i que, entre cometes, desapareixin els papers, que hi hagi una plataforma única on hi hagi una comunicació contínua, per una banda, i per una altra banda, on hi hagi tota la informació que requereix qualsevol unitat formativa, entenem com a unitat formativa o unitat que està al voltant d'un institut o d'algun centre educatiu, no? És a dir, el tema és centralitzar tota aquella informació al voltant d'un centre i unificar un criteri d'informació, que cada institut ho pot fer d'una determinada manera, però que estigui... Perquè tots els agents gestionin aquella informació en benefici propi, imagino, no? Justament, que és una mica el que ens trobaven, o inclús que ens trobem, no, ens trobem actualment, cada vegada menys, és obvi, però que tothom tingui la mateixa informació al mateix lloc, no? Que no pel canvi del personal es tingui que tornar de zero, sinó... Ja... Inclouríem aquí la mobilitat, o sigui, no només el poder gestionar això des d'una plataforma estable, física, PC, sinó des de terminals mòbils, no? Sí, i aprofitar aquesta tecnologia. No? Efectivament, és una de les coses una mica que hem avançat, no? Vull dir, no només la usabilitat d'una eina física, sinó física o estable en un puesto, sinó, bueno, professors d'educació física, per exemple, òbviament no portaran un PC amb cable, sinó que o porten una tablet, o porten un smartphone, o porten qualsevol dispositiu d'aquest calibre, no? Uh-huh. Nosaltres, a nivell tècnic, l'únic que fem és recollir aquests requeriments i posar-nos a la pell, en aquest cas, del professor.